El d'avui serà un programa per la història. Començarem parlant d'històries amagades dins els llibres. Ho farem amb tota una ambaixadora de la lectura qui afirma pot arribar a llegir més d'una setantena de llibres l'any. Avui ens en recomanarà uns quants. Descobrirem dos oficis amb història, un sastre que va posar fil a l'agulla per primera vegada amb 9 anys i una cistellera que ens mostrarà com es feien i com es fan les cadires a mà. Acabarem aixecant-nos de la cadira per cantar i ballar amb en Loren. Aquest músic ballenc va aprofitar el seu confinament per sortir a la teulada i cantar cada vespre als seus veïns aquelles cançons que li demanaven. Avui ens explicarà com va anar això de canviar l'escenari per la teulada de casa seva, perquè avui l'estiu és viu a Valls. Què tal? Benvinguts i benvingudes un dia més a l'Estiu és viu. Aquesta setmana, ja ho sabeu, fent parada a la capital de l'Alt Camp i, com ja és habitual, ens agrada recomanar-vos lectures per aquest estiu. Normalment ho fem amb la biblioteca municipal de l'indret que visitem. Aquesta setmana no hi ha hagut sort, però sí que tenim molta sort de que ens acompanyi la Marta. Marta, què tal? Benvinguda. Hola, què tal? Una gran lectora. No sé quan, si has calculat mai quants llibres ets capaç de llegir, per exemple, en un mes. Sí, ho he calculat. Normalment en un mes acostumo a llegir entre 4 i 6 llibres, depèn de la feina que tingui, però sí que llegeixo molt i sempre he llegit molt. De fet, de petita tinc fotos de l'estiu de vacances llegint amb les ulleres de bussejar per no perdre temps. Sí? Et ve de petita això, doncs? Sí, em ve de petita i em ve de família perquè els meus pares també són grans lectors. I a més, el meu pare és col·leccionista de llibres antics, també ven llibres antics, vull dir, a casa sempre hem palpat la lectura. Això queda a casa, això queda a casa. No sé si ets de les meves que llegeixes més a l'estiu que a l'hivern. Bueno, més o menys, més o menys. Avui ens portes unes quantes propostes, si et sembla comencem. La primera és així pel públic més familiar, per a tots els públics, per dir-ho d'alguna manera. Sí, és una proposta que potser està més dirigida al públic jove, però per mi és una proposta per totes les edats i es tracta d'un Tintín, no? Per mi el Tintín és un personatge icònic, jo de fet cada estiu em rellegeixo els llibres del Tintín. De fet m'ha fet gràcia agafar-lo perquè aquí tinc el preu encara posat en pessetes, 1.450 pessetes, vull dir, imagina't els anys que té aquest llibre. I he triat aquest perquè crec que és un dels més divertits, el de les joies de la Castafiora, perquè bé, en tots els llibres del Tintín hi ha aventura, hi ha una mica d'intriga, de misteri, però és que aquest a més és molt divertit perquè és tot com una mica el desastre, no? Passa de tot, es presenta una convidada inesperada a Molins de Dalt, el capità Haddock té un accident, hi ha una cosa que es trenca tota l'estona, el professor torna sol, fa proves amb la televisió en color i les proves són un desastre i acaba fent mal als ulls de tothom. Vull dir, és com un calaix desastre, no? És un dels més divertits i és també un dels meus preferits i que m'agrada llegir cada dos per tres. Som-hi. Aquesta és la primera proposta. Mira, si et sembla, me la quedo jo, perquè la següent ja no és tant per a tots els públics, segurament ja té el seu públic més concret, i ens porta a parlar justament d'una pel·lícula, d'una història que molts de nosaltres coneixem, que és aquesta. Con quien amas, dichoso vas. Suposo que ja ho heu deduït, és... No sé com es tradueix al català La dama i el vagabundo. Suposo que és La dama i el rodamón o algo similar, no? Quelcom així, sí. Per què? Què té a veure aquest llibre amb aquesta pel·lícula? El llibre és La mujer sin nombre, escrit per Vanessa Montfort. A mi aquest llibre em va sorprendre moltíssim. A més, me'l van regalar com a ambaixadora de la Casa del Libro. I vaig descobrir un món totalment desconegut, que és el de l'autora Maria Lejárraga, no sé si et sona. Ella era la dona de Gregorio Martínez Sierra. Ell va ser escriptor, va col·laborar amb grans escriptors, grans autors, va col·laborar amb García Lorca, va treballar amb L'amor brujo, amb Manuel de Falla, vull dir, amb Juan Ramón Jiménez també va treballar i va fer molts treballs conjunts, a part d'obres pròpies. Què va passar aquí? Doncs que realment no ho escrivia ell, sinó que ho escrivia la seva dona, Maria Lejárraga, i ella va quedar a l'ombra, no?
I a més, una de les coses que va escriure Maria Lejárraga és que va fer una proposta a Disney amb un conte, un guió de La dama i el rodamón. Disney li va rebutjar i al cap d'uns anys ella es va trobar amb què Disney li havia agafat la idea. És un llibre que reivindica la figura d'aquesta dona desconeguda, no? I ho fa a cavall, doncs, entre la història real que va passar i l'actualitat, basat en una companyia de teatre que vol portar a escena una de les obres no estrenades mai de Maria Lejárraga. És un llibre d'aquells que t'enganxen des de la primera pàgina. De fet, només amb el que ens has explicat, crec que n'hi ha molts com jo que ja tenen ganes d'agafar-lo i començar-lo a fullejar. Un bon llibre, per aquest estiu, sí, a més a més. Sí, crec que totes les propostes són més aviat considerables, considerables. Sí, consistents. Parlem de joies. Sí, parlem de joies i parlem d'una de les joies més importants de la història, que és aquesta perla d'aquí. Sí, és la perla peregrina, que és la perla més gran del món i més especial. Aquesta perla té tota una història al seu darrere i en aquest llibre el que la Carmen Posadas, que per mi és una escriptora brutal, ha fet és que cada capítol es basa en un episodi històric d'aquesta perla. Comença en el moment en què un esclau troba aquesta perla al mar i amb aquesta perla compra la seva llibertat i la de la seva enamorada i acaba a les mans d'Elizabeth Taylor. Val? I cada capítol va explicant doncs, una anècdota, la majoria passen a la cort espanyola, fins i tot hi ha un capítol on parla de com està vinculada aquesta perla amb les Menines de Velázquez. I per acabar, un nom propi, jo crec, de la literatura espanyola contemporània, que és que gairebé no cal ni presentar-la, crec jo. Sí, bé, Maria Dueñas, aquest és el seu últim llibre, Cira, el va presentar aquest any per Sant Jordi. Cira és la segona part del Tiempo entre costures, que té el llibre, però també té la sèrie de televisió. Sobretot recalcar que aquest llibre es pot llegir, havent llegit El temps entre costures, que serà molt millor, però també es pot llegir de forma independent. L'entendrem igualment. El temps entre costures es basa en el període de Guerra Civil, Segona Guerra Mundial, on Cira, costurera, modista, espia pel govern britànic, espia les dones dels nazis. Doncs en aquest cas, Cira li toca tornar a espiar, també pel govern britànic, però ho fa a la visita d'Eva Perón al nostre país, just després de la Guerra Civil Espanyola, en un Madrid devastat i com es vol treure tot per enlluernar a l'Argentina. També trobem episodis que passen a Jerusalem, amb un Jerusalem devastat després de la Segona Guerra Mundial, amb uns temps convulsos. A mi em va cridar molt l'atenció com retrata el Londres de després de la Segona Guerra Mundial. La veritat, per mi va ser millor que El temps entre costures i això és dir molt. Doni-do. Ah, Marta, t'he deixat sense llibres, m'ho quedo tot jo per aquest estiu, que encara no tenia propostes per aquest estiu. No, tots tornem. Moltíssimes gràcies per haver-nos apropat aquestes quatre propostes, a més, molt diferents, val a dir. I ara me n'adono amb un punt en comú, almenys els tres, així, de literatura. Sí, novel·la històrica. Novel·la històrica i escrita en femení, per una autora. Molt important, també, reivindicar-les amb elles. Tots són autores femenines i tot és novel·la històrica, que per mi és el meu gènere, no? O sigui, a mi la novel·la històrica m'agrada molt i més quan està redactada i escrita d'aquella manera que veus que hi ha una investigació al darrere, no? Que no és escrit per escrit. Aquestes ja te les has llegit, suposo que en tens alguna ja en marxa, no? Home, sí, en tinc... El meu prestatge de llibres per llegir cada dia està més ple, no sé com m'ho faig. Parlem d'aquí unes setmanes i ens fas allò, quatre propostes repetim, més. Repetim. Som-hi, Marta, moltíssimes gràcies per haver passat pel plató de l'Estiu és viu. A més, avui des de casa, que no ho hem explicat, que et vam veure a l'Espluga, en aquest cas, perquè sí, tu vas ser la productora, la corresponsable d'aquella videodansa tan i tan bonica que ens va servir per acomiadar un programa i que ens va emocionar una miqueta a tots. I avui et podem tocar físicament i molt contents de poder-nos trobar a la capital de l'Alt Camp. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Aquestes són les propostes que avui ens apropa la Marta, però hem volgut sortir al carrer i preguntar-vos a vosaltres quin és el llibre que us ha marcat. Doncs les respostes aquí. A mi m'agrada molt el Javi Bosch perquè sempre l'he seguit a la ràdio amb els seus programes, ara amb les intervencions que fa, i l'últim llibre que he llegit d'ell és La dona de la seva vida, que a mi m'agrada molt, personalment. Jo estic llegint i ja porto els llibres del Carl Ruiz Zafón.
bueno, estic llegint el de Paraula de Jueu del Martí Gironell, que és molt interessant. A més, a mi aquest temari dels jueus m'agrada molt i m'ha enganxat, sí, sí. Soc mare i llavors pues, llegeixo molts llibres del Carlos González, que és un pediatre molt reconegut i bueno, la veritat és que és el que més llegeixo ara. Jo recomano el llibre En defensa d'Afrodita, de diferents autores, és curt, està bé, i bueno, és una mica per obrir una mica la ment sobre l'amor i les diferents formes d'estimar i està molt bé. La catedral del mar, que a mi em va agradar molt. Un llibre que és així una novel·la policíaca, La desaparició, de la Stephanie Meyer, que és molt una lectura així fàcil, de l'estiu, i que te'l pots emportar a la platja, a la piscina. Pues A cor obert, de l'Oriol Mitjà. Un de Paulo Coelho, Lazos de amor. Papillon, és la història d'un preso francès i és un libraco así de grueso, però a mi me gustó mucho, lo leí como dos veces, y era su vida. Aquestes són les lectures que ens fan els vallencs i les vallenques, i canviem radicalment de tema, deixem els llibres de banda i agafem, posem més aviat fil a l'agulla, en aquest cas perquè hem convidat al Benet Plovinet, que és sastre. Benet, què tal? Benvingut. Molt bé, gràcies. Et ve de petit, això de ser sastre, et ve de família? Sí, sí. De fet, això ho portes a la sang, podríem dir gairebé, o què? El meu avi ja era sastre, perquè eren 7 germans, era l'últim de la família, no sabien què havia de fer. I vam preguntar, què vols ser, músic o sastre? Va dir, sastre, doncs d'aquí ve. I te'n penedeixes o no, de no ser no, músic? No. Ah, bé, també m'agrada la música, també m'agrada la música. No, m'hauria agradat també. Millor però, la sastreria. Però bueno, sí, millor la sastreria. La veritat és que ets una rara avis, la veritat és que és un ofici en perill d'extinció, per dir-ho sí, així. No sé tu com sí, ho estàs vivint, això de ser una espècie única gairebé a casa nostra. Fa uns 10, bueno, cap a l'any 2000 sí que estava en perill d'extinció, inclús que tothom deia, carai, tu fas desastre, però això ja no es porta, això és antic, és vell. La mitjana de l'edat dels meus clients eren de 60, 70 anys, però les coses han canviat molt. Ara la mitjana són d'uns 40 anys, ha canviat molt això. Gràcies a Instagram, tot el moviment aquest de la moda, O sigui, que ha revifat una mica l'interès per la confecció de roba a mida, és així? Sí. Però pel que fa a clients o pel que fa a creadors, també? No, pel que fa a clients. De sastres no n'hi ha masses. El que passa és que com que el món està més obert, hi ha sastres, per exemple, a Nàpols, hi ha a Londres, a Madrid també n'hi ha, aquí per la si no són gaires, aquí a Catalunya, doncs clar, el món està més obert i doncs hi ha gent d'aquí doncs, que se'n va a Nàpols a fer el traje o se'n va a Londres. Diguéssim que Internet ha ajudat a obrir-nos tots una miqueta. En el teu cas també? També. T'arriben encàrrecs de lluny o no? Bueno, ara en tinc dos. Tinc tres trajes de Madrid i un de Saragossa, per exemple, saps? Déu-n'hi-do. I les xarxes socials dius que t'ajuden molt en aquest sentit? Totalment. Tota una oportunitat. Una finestra oberta al món, no? Sí, suposo. Sí, sí, sí. Els teus productes compten amb comptagotes. De fet, tu dius que aproximadament fas una quinzena de vestits per any. Sí. I això per algun motiu concret, per concentrar-te molt en els projectes que t'entren? Sí. Perquè abans teníem, amb el meu pare, teníem gent que treballava per nosaltres, però això s'ha acabat, no hi ha mà d'obra. És un dels problemes principals que tenim. Me dedico a la formació també per intentar formar gent. Però llavors, el no haver mà d'obra, a estar sol, doncs tinc una sèrie limitada, no puc fer més. I llavors, doncs, de vegades doncs, tinc que anar parant i tinc que anar fent com una agenda. 52 hores calcules que aproximadament sí, tardes per fer un vestit, sí, que seria un vestit sencer, pantalons... Bueno, són 52 hores l'americana. Una americana sola? Sí. Imagina't, i aleshores per un vestit més sencer, menys, per exemple? El pantaló doncs són 8 hores més. L'americana seria com la peça més complicada, sí, o més... Sí, és l'estrella, diguéssim, perquè clar, 52 hores... Per exemple, el pantaló jo faig encara el que feia el meu avi, el mateix tipus de tall, el mateix tipus de tot, no? En canvi, l'americana no, ja no té res a veure, perquè he anat a conèixer sastres de Londres, de Nàpols, perquè ara gràcies a internet també tots... Estàs més en contacte, no? I ha variat molt, és una cosa que inclús està en procés. Sempre van variant coses, és una peça, la peça estrella de la sastreria. Mm. Benet, parlem una miqueta perquè tu tens el taller justament a propet, just aquí al costat d'on ens trobem. Allà treballes, allà també ensenyes, ho has dit. Sí. Hi ha interès també per aprendre l'ofici de la sastreria? Sí,
Vaig començar el 2016 perquè m'ho van dir des de Màlaga, una acadèmia de Màlaga, l'Acadèmia Jalón. Jo no m'havia dedicat mai a la formació, però era una cosa que m'agradava. Em feia una mica de vergonya, però dic, bueno, provem-ho. I m'està agradant molt. M'agrada molt, i doncs, ara doncs, també vaig a Madrid, vaig a Galícia, vaig a altres llocs, i llavors aquí al taller també tinc, m'hi caben 4 alumnes, i de vegades de tots aquests alumnes també venen a fer cursos específics, venen aquí també. Uh-huh. I aquí, quina és la part del procés creatiu potser més complicada o més feixuga, potser? Abans que parlàvem que l'americana, per exemple, requereix moltes més hores que els pantalons, quina és la clau de tot plegat, o en quin punt rau l'essència d'un vestit ben elaborat? Un vestit ben elaborat, primer la matèria prima. La matèria prima no té res de sintètic ni artificial. Tots són pures llanes, aquí també, per exemple, porta pèl de cavall també, són cotons, tot. Llavors, després el 90% està cosit a mà, està fet a mà, tant tallat com la prova damunt del client, que fem com una segona pell, tot és manual. La màquina la utilitzo molt poquet, diguéssim. Inclús els traus són tots de seda. Això ja fa que aquest producte pues ja tindrà una durabilitat molt àmplia, no es farà malbé, no és un teixit que amb engomats, com es fa en la confecció, i tot això. De per vida, és com aquell qui diu. De per vida, no? I que després doncs, també, que no m'agradaria ara. Bueno, que està bastant adequat, bueno, del tot adequat al client, perquè es personalitza tot, el forro, bueno, a part de l'estructura, no? Tot està molt personalitzat cap amb ell. Tot allò que es veu, tots aquells detalls estan pensats, sí, no? Fins al més mínim detall que es diu en aquest cas. Sí, sí. Benet, abans d'acomiadar-nos, l'any vinent, si tot va bé, al febrer de l'any vinent, Valls es vestirà de gala, literalment, i tu hi col·laboraràs, o hi vols col·laborar en aquest sentit, amb una proposta molt interessant que abans d'acomiadar-te volíem comentar. Sí. Què és el que proposes tu per les escenaus de l'any vinent? Doncs... Perquè potser hi ha algun interessat que ens està veient. 10 trajes que estan destinats a 10 persones que vulguin, a més, tindran una etiqueta de les decenals, on es recordarà sempre que aquell traje va estar fet per les decenals del 2021.1, o digue-li com vulguis. O sigui, seran 10 vestits que tu faràs a mida, a més, concretament per al ball de gala de les decenals. Sí. I basat, en aquest cas, amb imatges, amb certs documents històrics de com s'havia de vestir, no? Del tipus d'etiqueta, bueno, d'aquest esdeveniment. Sí, són amb molta personalitat, són smoking, són trajes que ja estan preparats pel dia de ball de gala. I llavors li donem aquest plus de que serà, a part de ser personalitzat, també tindrà l'etiqueta representativa d'aquestes decenals. Doncs haurem de venir al teu taller a xafardejar una miqueta, veure com seran aquests vestits de gala de les decenals 2021-1, o com s'acabin dient. Benet, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. I d'un mestre artesà, en aquest cas de la sastreria, anem a conèixer un altre artesà del municipi, que en aquest cas treballa amb materials molt diferents. Doncs avui ens apropem al comerç de proximitat. I on? Doncs justament a la plaça de la Fusta, on trobem aquest establiment de Valls que data des del 1850. I ens repta el Joan, el director del programa, a fer alguna manualitat. Ens acompanyeu? Doncs som-hi, anem! Doncs primer cop que entrem nosaltres en aquesta botiga, i Rosa, quant temps fa que tu estàs en aquesta botiga despatxant? A veure, en aquesta botiga despatxant jo fa que estic des del 2012. El 2012, mireu, la història és molt clara, jo anava a veure ma germana, que estava aquí al davant, per cuidar els meus nebots, i resulta que el meu tiet em va cremar i tanco la botiga d'aquí 60 dies. I se'm va quedar aquell rau-rau i al cap de 12 dies jo estava treballant aquí. I Rosa, abans de prendre aquesta decisió de continuar el negoci familiar, què estaves fent professionalment parlant? Jo estava estudiant història, res a veure una cosa amb l'altra, però la botiga sempre m'havia cridat molt i tal, i llavors pues mira, vaig començar aquí i aquí em vaig quedar. Una botiga que neix al 1850 i durant tot aquest temps sempre s'ha dedicat a lo mateix? Sí, sempre s'han dedicat a lo mateix, l'únic que cada generació que ha passat per aquí, sobretot des del meu besavi fins ara, cada generació ha posat una cosa nova i aquella cosa s'ha quedat. És a dir, el meu avi va portar unes coses, el meu pare i el meu tiet van portar cortines i persianes, i amb tot això encara hi treballem. Hi ha coses que no hi treballem perquè ja actualment les sàrries pels rucs ja evidentment no es fan, no? Perquè la situació social ha canviat, però hi ha coses que sí que les mantenim.
Perfecte. I què aportaràs tu o què estàs aportant ara? Doncs mireu, jo estic aportant pues, tot de coses tipus això, coleteros, diademes, coses que fem nosaltres, i a més, pues, tot el que són espelmes, coixins, coses de decoració de la llar. I m'imagino que en aquesta situació de Covid la gent també ha estat més pendent de cadascú de casa nostra, no? Evidentment, sí, això també s'ha notat molt, que la gent vol reformar casa seva. I reformar o restaurar, i ara el repte que ens planteges és visualitzar la feina que implica, no? Fer un cul de cadira, Doncs som-hi, anem-ho a fer. Quines són les eines que ens fan falta per fer aquest procés? Doncs mira, fil. Evidentment. Però un fil molt gruixut, no? No creguis, que n'hi ha més doble. Perdona, que m'ho fer mal. Aquest d'aquí és fort. O sigui, no és massa gruixut, però és fort. O sigui, el tema està en que tu l'has d'estirar i que no es trenqui. Molt bé, genial. En aquest cas, què és? Un encàrrec d'un particular? Sí, és un encàrrec d'un particular. Aquí tenim l'altra cadira que ens vam portar. I aquest acabat, no? Era amb aquest acabat. Si veieu, aquí el lateral està trencada i aquesta estava exactament igual o pitjor. Aquesta estava tot això d'aquí al davant trencat, esgarrapat, d'un gat. Llavors me van demanar a veure si els hi podia fer i això va sortir, pues... Jo no n'havia fet mai cap i a casa meva no me'n volien ensenyar perquè deien que jo no tenia força a les mans. I mira, a poc a poc, anant a per base de clients tossuts que m'han dit tu ho has de fer i tu d'allò, pues aquí estic fent curs de cadira. Molt bé. Doncs som-hi. A veure com és el... Després de tindre una bona base de fusta, no? Comences a... Sí, a cosir, com si diguéssim, pues, tres amunt, tres avall i anant-ho intentant equivocar-te. Que si t'equivoques has de desfer-ho tot. I el temps de duració, més o menys, no? Perquè la tasca artesana, no? Quantes hores pots estar amb una cadira d'aquest tipus? No ho he comptat mai. No m'he apuntat mai, perquè ho faig aquí a ratos i a ratets. És a dir, que si jo estic aquí i no tinc gent, aquí n'hi ha d'estar igual. Per tant, anem fent això, sí, intentar que això no passi. Perquè quan passen aquestes coses fa molta ràbia. I bueno, i mira, i és això. I és estar-te aquí anant fent fins que les mans també et permeten. Que arriba un moment que les mans... Pues moltíssimes gràcies, Rosa. Nosaltres ens quedem aquí visualitzant com encara la recta final d'aquesta cadira. I moltíssimes gràcies, Rosa, i molts èxits. Gràcies a vosaltres. I avui enfilem els darrers minuts de programa coneixent una iniciativa molt i molt bonica que es va dur a terme durant aquell període en què ens havíem de quedar tancats a casa. Doncs bé, un veí molt famós, a més, de Valls, va encetar una iniciativa molt bonica que dinamitzava la comunitat a través de la música. Ell és en Josep Loren, però crec que et podem presentar com a Loren, que és com et coneix tothom, sí, com oi? Sí, me coneix tothom. Des dels 14 anys trepitjant escenaris. No sé si un s'acostuma a aquests nervis d'estar exposat al públic sobre una plataforma. M'acostuma, sí, perquè són 43 anys de la música. No són poder igual que el mateix dia, però els nervis sempre hi són. Que la cosa funcioni, que vagi bé, que no tinguis cap fallo... Són moltes coses que, bueno, vols quedar bé, que agradis... Són nervis diferents, no? Segons quina actuació són uns nervis més forts, segons quina actuació no són tan forts, però sempre hi ha nervis, no? T'hem pogut veure cantant, dinamitzant esdeveniments de tota mena, des dels 14 anys, com he dit, molt temps sobre els escenaris, i arriba un punt en què ens hem de quedar tancats a casa, la feina també s'atura, i tu decideixes, tot just després dels aplaudiments al personal sanitari, a totes aquelles persones que estaven treballant, malgrat tots els malgrats, decideixes pujar a la teulada, sí, i punxar música, per dir-ho així. Com va anar això? Doncs pues mira, a veure, estàvem passant el que passava, em van dir 15 dies que teníem aquesta casa, i jo veia també a l'estranger, aquí a Espanya, no? A Itàlia, que també posava música pels balcons i això, i vaig dir, home, com a músic i com a agraïment a tota la gent que m'ha seguit tants anys, tinc que fer alguna cosa. Llavors, els primers dies vaig estar dubtant què feia, perquè a casa meva donen una banda un carrer i l'altra una altra part, i si posava un lloc, doncs els altres no em sentirien, i vaig dir, doncs monto com si fos una ràdio, tampoc per posar la música que m'agrada a mi, perquè cada dia la meva música igual no agrada a tothom, i llavors, fent aquest format de ràdio, doncs tothom podia triar la seva cançó, no? Vaig anar a la teulada, perquè vaig dir, és el lloc que em sentirà més gent, i llavors, a partir d'allí, doncs, vaig fer-ho també per Instagram i Facebook perquè arribés encara més lluny, no? I va arribar, de fet, més lluny. Molt lluny. Me trucaven des de Brasil, Argentina, Holanda,
jo era el contacte per dedicar cançons a gent que viuen aquí. O sigui, gent de fora dedicava cançons a través de Ràdio Teulada Loren a veïns i veïnes de Valls que t'estaven escoltant, que t'estaven seguint. Això mateix, jo de 8 a 9, de Valls o eren de Vilafranca o eren de gent de, que em seguia de tot arreu, no? De 8 a 9 ho feia cada dia, m'enviaven totes les sol·licituds, o sigui, tot el que volien amb la dedicatòria, i jo m'aixecava a les 7:30-8 per començar a preparar-ho tot, tenia que preparar tot. Llavors a l'estudi m'amuntava les cançons que volien, més o menys uns 2 minuts perquè digués per tothom. Tenia que tindre un espai de temps pel que deia també, m'ho tenia que preparar tot, no? I a la tarda em començava a muntar perquè a casa meva, bueno, és dalt de tot, és una finestra d'aquestes que has d'aixecar i obrir, que és la golfa. Clar. I a les escales muntava els altres, els muntava i posava focus de tot. Vaig dir, muntem-ho. Un muntatge important, sí. que també tenia la seva feina. Sí, amb ganes, perquè la veritat és que, bueno, els primers dies jo, hasta jo em trobava una mica així perquè vaig començar el 14 de març, em sembla que va començar el confinament, clar, de 8 a 9 era fos. Clar. I estaves allà dalt quan començava, jo sol, i això em mirava als costats i deia, què feia aquí dalt, no? Una mica surrealista tot això. Però mica en mica la gent, com que vaig agafar també, portava com un fanal amb llum, la canalla, tota la gent dels pisos, sortien amb el fanal, es feien anar amb els llums, i bueno, va estar, bueno, una experiència que ens recordaré tota la vida, la veritat. 56 sessions al final, déu-n'hi-do. 56 sessions. I això, comentaves, una experiència que segurament t'ha canviat en molts sentits i segurament també algun que altre veí veïna que et va anar seguint. Com ho recordes? Ara ja amb una miqueta de distància pel mig. La veritat és que he tingut sensacions i emocions o que amb 43 anys que amb la música poder no els hi tenia. No? És una cosa molt diferent, és difícil d'explicar, perquè quan estava allà dalt, moltes dedicatòries, el que em deia la gent, a mi la gent no m'ha dit mai a la vida tantes coses boniques com el que m'han dit, no ho tinc tot escrit, i està també al Facebook, ho pots llegir tot, no? La canalleta, la gent gran, és que m'han dit tantes coses que sembla que visquis en un núvol, que no em pugui passar això, no? Dins de tot el dolent que ha sigut l'any, perquè ha sigut el pitjor de la meva vida amb la feina, econòmicament, però tampoc ho canviaria pel que m'ha passat emocionalment. Sí, sí, de fet ha quedat constància de tot, perquè a més d'això ho retransmeties en directe a través de Facebook i Instagram, sí, sí. Per tant, ha quedat constància ja per la història. Per cert, l'arxiu comarcal de l'Alt Camp me van demanar tot el que tenia d'informació i m'han posat com història, que això també emociona, no? Suposo. M'emociona perquè d'aquí 200 anys diran qui era aquell sonat que puja a la teulada i sortiré jo. Doncs, Loren, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí. Gràcies. Anem a veure com va anar això d'aquest sonat que va pujar a la teulada, animar-nos a aquella època tan i tan complicada i tan i tan concreta de la història recent. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Però ballem. Ballem una miqueta amb tu. I tant, i tant. Anem cap a la teva teulada. Vinga, va, anem. Va, anem cap a la teulada de Loren i avui ens acomiadem amb aquesta ràdio teulada. Loren, que ens va animar tant durant aquells dies tan complicats. Nosaltres ens hi tornem a posar demà des d'aquí, des de Valls, fins aleshores.